Bé, bona nit a totes i a tots. En primer lloc, donar-vos les gràcies a tots els mitjans que esteu ací presents per fer-vos ressò d'esta notícia que avui vos donarà Compromís. També donar les gràcies a Pau Torregrossa, que és el secretari comarcal, i gràcies per haver vingut ací a donar suport a aquesta notícia, i com no també en la taula tenim a Josep i a Laura, Josep Sufré i Laura Valdés, que són els que ara en aquest moment van a fer-vos el comunicat. Sense més, us deixo la paraula amb Josep i després continuem. A dir-vos el comunicat. Jo, en Josep Sufré Roman, regidor de l'Ajuntament de Biar, anuncio en este moment que per motius personals deixe de ser regidor d'aquest Ajuntament. Els motius que m'han portat a prendre aquesta decisió és, com tots ja sabeu, un problema de salut greu que ha sorgit en la nostra família. He intentat per tots els mitjans seguir en la llavor de regidor, però les circumstàncies m'han superat, inclús a veure'm afectat a nivell de salut personal. Per aquesta raó, i pensant també en el poble, que es mereix una persona que estiga al 100% mirant pel bé de Biar, he decidit deixar el càrrec de regidor. Vull donar les gràcies a totes les persones que en estos quasi 2 anys que he estat treballant per Biar m'han recolzat i m'han animat. M'he sentit molt honrat d'haver servit al meu poble i no vos enganya si vos dic que per a mi és un pal molt gran tindre que deixar-me-ho. Però en aquesta vida n'hi ha prioritats i en aquest moment la meva prioritat és la família. De ben segur que la persona que entrarà en el meu lloc, Laura, ho farà també o millor que jo. Li desitge el millor i que treballi amb moltes ganes per al poble de Biar. Sense més, demanar disculpes al poble de Biar per no haver pogut acabar la tasca que se'm va encomanar. Moltes gràcies. Bueno, doncs ara li segueix la paraula a Laura, que com ja us he dit serà la nova regidora de l'Ajuntament. Vaig a dir unes parauletes. En principi, bona nit, companys i companyes. Bona nit al poble de Biar. Abans de res, vull donar les gràcies molt sincerament a Josep, perquè has fet una tasca molt gran de l'Ajuntament i ara deixes el llistó molt alt. Josep, saps que t'estimem i que ens entristeix molt la teva marxa com a regidor. Ens enorgullis saber que continuem tenint-te al col·lectiu de Compromís Biar. Gràcies. Has fet una grandíssima faena a l'Ajuntament, però ara toca que dediques a la teva família. Només tenim paraules d'agraïment i desitgem que tot isca bé. Ara s'obre una nova etapa per a mi i per a les regidories que em toca tirar endavant. Per a mi és tot un repte acceptar este càrrec. Se m'obre un món totalment nou al qual accedís plena d'incerteses però molt il·lusionada. Al mateix temps, per a mi serà un honor treballar per al meu poble i tinc moltes ganes d'aprendre cada dia un poc més al costat de tots els regidors de Biar i, com no, de tot el veïnat. Estic tranquil·la perquè sé que compte amb el suport inigualable de Josep, de Jean Lluís i de tot el col·lectiu Compromís Biar. Gràcies a ell i a tot el veïnat de Biar, estic segura que faré un bon treball. No puc deixar d'agrair a este col·lectiu tot el que m'ha ensenyat al llarg dels anys que en forme part. Espero no decebre-vos i estar, com a mínim, a la mateixa altura que Josep durant estos 2 anys pel bé del poble. Ara ja sabeu que estaré a disposició de tot el poble amb els braços oberts i preparada per afrontar aquest repte. Moltes gràcies. Bé, bona nit. Jo m'heu demanat que vos acompanyara en este acte. Jo vull destacar algunes coses, ho faré curt. La primera és la transparència amb la que Compromís Biar ha volgut que el poble i fins i tot la comarca tinga d'este acte. És a dir, una situació personal, una persona a la que estimem i apreciem ha de deixar el seu càrrec en tota la il·lusió del món, en totes les ganes de continuar treballant per el seu poble, per les raons que ell mateix ha explicat, i forma part del nostre estil com a Compromís explicar les coses a la gent.
i explicar-les en naturalitat i fer-ho de manera que el poble tinga clar que allò al que ens havíem compromès, ho portem fins i tot en el nom, estan disposats en aquest cas des de Compromís Biar a portar-ho endavant. En la situació actual, política del poble, en les circumstàncies que s'han presentat i sempre donant la cara de cara a la gent. Això és la primera cosa que jo volia destacar. En segon lloc, des de la comarca, en fi, tenim el costum també de donar les gràcies a la gent que del seu temps lliure, del seu sacrifici personal ha estat sempre ell. Josep és un cas d'aquests, és a dir, en treball de comarca, en necessitats de pobles veïns, en intercanvi d'informació, construint aquesta comarca i aquest País Valencià que volem des de Compromís, el tenim, l'hem tingut sempre i és un goig saber que el continuarem tenint malgrat que les circumstàncies personals són tan fotudes. I també volem que tu ho sentes així, que som companys de molts anys, de molt temps, de projecte polític i de tasca pels nostres pobles i per la nostra comarca. En fi, poc més. Crec que el poble de Biar pot estar orgullós de gent com ell, gent que ha compromès la seva paraula i el seu esforç per fer un poble millor, per treballar per les coses que ens importen com a comunitat humana i jo t'ho agraïsc de part de tots i també, evidentment, Laura, manifestar públicament el suport de tota la gent que n'hi ha darrere d'aquest projecte tan bonic en el que volem sumar molta gent bonica que té ganes de construir comarca, poble i país. Saps que estarem ahí i, en fi, això volia dir-vos. Donar-te de nou les gràcies, Pau, per les teves paraules, com no, a tots els companys i companyes de Compromís que hem volgut estar així i sobretot donar-te les gràcies a tu per la meva part, Josep, per tots aquests anys i sobretot a partir de que vam entrar a l'Ajuntament. Moltíssimes gràcies pel teu treball, per la teva dedicació i bé, saps que continua sent, Josep continua sent secretari local de Biar. Les coses van com van, els tens al teu costat per al que necessites i que no el perdem, continuarem tenint-lo així. I com no, Laura, les teves paraules ho han dit tot, vull dir, la il·lusió en això és la principal eina per a poder treballar. Jo encantadíssim de poder treballar amb tu i no sé, esperem que puguem treballar la mar de igual que ha treballat el Josep, segur que sí, perquè ja ho fem dia a dia. Així que res, si algú té alguna cosa a dir i si no, ho deixem així. ¿Cuándo se ha presentado la renuncia? La renuncia... Digo, porque ahora hay un proceso, el pleno tiene que darse por enterado, o sea que... Sí, va a haber 2 meses... la nueva renuncia no es farà efectiva hasta que el ple de este mes no ho accepti. Ara, si els consellers que voten que no, jo no puc deixar també. O sigui, té que ser el plenari el que té que dir que... La meva renúncia sí que està per registrar en l'Ajuntament ja presentada. Una volta el plenari accepta la meva renúncia, entonces ja comencen els tràmits ja perquè entri la meva substituta. ¿Y Laura va a tener las mismas competencias? Això una volta entrem i ja es reuniran l'equip de govern, ja es decidirà i es parlarà. Sí, com estem en un procés on també ha entrat un altre regidor, estem en un procés obert i estem en un procés de mirar a veure quina és la millor manera per a treballar per al poble que podem tindre. Vull dir, però com bé ha explicat Josep, serà a partir de l'equip de govern que treballarà per decidir. En principi entrarà les mateixes competències que Josep, però això no vol dir que siga definitiu. Pot ser que sí o pot ser que no, no sé. Treballarem i ho parlarem. Si hi ha alguna pregunta més. Si no, de nou, moltíssimes gràcies a totes i a tots per vindre.